Bona nit i benvinguts al primer punt de trobada de 2017. Avui el programa se centrarà en la conferència Com aprèn el nostre cervell, que tindrà lloc aquest dilluns 16 de gener a les 8:30 del vespre. El CECUC obrirà les portes a tothom qui vulgui participar en aquesta xerrada que organitza l'Institut Pla Marcell, amb motiu del seu 10è aniversari. Serà a càrrec de la doctora Casafont, llicenciada en Medicina i Cirurgia i amb un màster en Neurociències, que avui mateix ens visita el programa. Però també volem parlar d'altres actes que tindran lloc a Cardedeu aquest mateix cap de setmana. És el cas de Memòria Viva amb Montserrat Roig, que tindrà lloc a la Sala Sarau aquest divendres. A més, també arriba l'Aplec de Sant Hilari aquest mateix diumenge, on moltes persones s'apleguen per pujar a l'ermita. A més, també aquest diumenge els amants de la gimnàstica rítmica podran gaudir d'una exhibició d'aquest esport. I també el primer equip de futbol de Cardedeu es juga aquest mateix diumenge a liderat davant el Sabadell, el segon classificat. Això és tot, comença el punt de trobada, benvinguts. Hola, bona nit, doctora Casafont, llicenciada en Medicina i Cirurgia i especialista en Neurociències. Bona nit. Bona nit, Carla. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies, igualment. Explica'ns, primer de tot, per què és important que les famílies assisteixin a la conferència Com aprèn el nostre cervell. Per què és important que sàpiguen el funcionament d'aquest cervell? A veure, el nostre cervell és l'òrgan rector de les funcions i és el principal, És el que regeix el cos, tot i que la nostra ment no només s'expressa a través del cervell, s'expressa també a través del cos. Conèixer com el cervell aprèn, com el cervell aprèn millor, perquè aquesta és la qüestió, és interessant absolutament per tothom. No només per als docents, també pels pares, perquè els pares som educadors. També per la societat, també pels nanos, perquè els nanos han de ser coneixedors de les capacitats i com poden fer-les créixer, aquestes capacitats. Venim d'un sistema educatiu molt diferent al que estem plantejant cada dia més amb l'esforç de pares, de docents. Venim d'un sistema educatiu més cartesià, més rigorós, amb el sentit de havíem de memoritzar tot i després abocar-ho a l'hora de fer l'examen. El sistema educatiu que volem transformar i que som molta colla a transformar-lo és un sistema que ha de comptar amb com és el nostre cervell, amb com som nosaltres, perquè som éssers més emocionals que racionals. El nostre cervell és un òrgan de coneixement emocional. I saber això és fonamental, perquè si jo t'estresso, no aprendràs. Si jo et dono confiança de forma autèntica, t'acompanyo en un procés d'aprenentatge, aprendràs. Per tant, què vol dir això, Carla? Vol dir que les emocions estan tremendament implicades en el nostre procés d'aprenentatge. I aprenem no només a escola, aprenem des que naixem, aprenem quan veiem a la mare entrar a l'habitació, o al pare, aprenem quan estem al pati observant els nostres companys, o quan estem al carrer de Cardedeu. Per què? Perquè som més socials que individuals. I conèixer totes aquestes coses és importantíssim per qualsevol tipus d'educador. Tu ets educador en la societat, i amb aquest programa ho sou. I ara que parles de les emocions, la presa de decisions es fa a través d'aquestes emocions o només es fa de forma racional? És una pregunta que es fa molta gent. És molt interessant aquesta pregunta, perquè decidim de dues maneres, o només emocionalment, o amb l'emoció i la raó
implicades, però mai amb la raó pura. I no ens han ensenyat això. El sistema educatiu anterior ens deien tot a través de raonar. Doncs això, quan coneixem el cervell, sabem que és impossible. Per què? Perquè només decidim emocionalment quan ens hi va la vida. I les estructures que es posen en marxa són estructures que ja tenia el dinosaure, que són estructures per la supervivència. En canvi, quan nosaltres hem de prendre totes les altres decisions, les prenem amb la raó i l'emoció implicada. Vol dir que l'emoció sempre acompanya les nostres decisions. Per tant, la raó pura mai. Sempre va acompanyada d'emocions. Hem de tenir una lesió cerebral per poder tenir un cervell que decideixi només a través de la raó. Que n'hi ha, d'aquests cervells, però la majoria de població i tota la gent que ens està escoltant ara té les altres característiques. I com podem dirigir la nostra vida només guiant-nos per aquestes emocions i no, a vegades fins i tot que es poden passar per sobre de la raó? Clar, però quan nosaltres partim d'aquest autoconeixement, partir d'aquest autoconeixement de saber què em faig jo quan penso, d'una manera o d'una altra, el pensament poques vegades és neutre, o pot tenir connotacions de valència negativa o connotacions de valència positiva. Si jo penso d'una forma o d'una altra, els efectes que fem a cos i a cervell són totalment diferents, de tal manera que si l'emoció que acompanya aquest pensament és negativa, i és negativa de forma continuada, que no m'hi va la vida aquí, el cos i el cervell el bloqueja. Per tant, no prendré. I no prendré bé les decisions. Si és positiva, si és encuriosida, si tinc interès per allò que tinc a davant a la vida, al menjador de casa, al carrer o a l'escola, aprendré. Aprenem a través de l'experiència i a través de l'experiència que ens és favorable, és com entra millor el coneixement. Perquè l'antic lema, la letra con sangre entra... Això mateix. T'he vist. Aquí mateix. Això et volia preguntar. En què consisteix? Això sortia al cartell de presentació de la conferència d'aquest dilluns. Explica'ns què volies dir amb aquesta... Aquesta expressió és molt coneguda, amb un interval d'edat sobretot. Anys enrere, aquesta expressió era famosa. Entra la lletra amb sang, evidentment que entra, però mata. Mata. També entra, i entra molt millor, quan realment nosaltres estem encuriosits i il·lusionats per aprendre una cosa o per descobrir-la. I llavors no estem estressats. Tenim un nivell d'estrès adaptatiu perquè aquest coneixement entri. I llavors l'atenció la posem en allà i la posem d'una forma favorable que ens ajudarà a incorporar el coneixement. Per tant, com és d'important conèixer realment el nostre cervell? És importantíssim, Carla. És importantíssim per nens. I ja fem això. Ja mirem d'explicar a professors, a mestres, a tots els nivells educatius, com realment han de traslladar en els petitons, com han de crear una programació metodològica de determinades eines perquè un nen de 2 anys pugui diferenciar o pugui començar a identificar les seves emocions i saber què l'ajuda i què no. Hi ha nens de 2 anyets que els hi diuen als seus pares que fas cara del tomàquet serafí i has de fer cara del pebrot Joanot. Això és real, I què és el pebrot Joanot? El que està content. I el tomàquet serafí què és? És el que està senyut, És el que té emocions negatives. Un nen de 2 anys és capaç de fer això. I això, aquesta experiència, la visc jo, en tot l'àmbit educatiu i en l'àmbit hospitalari, que són els 2 grans àmbits on treballo més. Molt bé, llavors l'emoció és molt, molt important, però també com se li transmet això als pares? Per què és tan important transmetre-li als pares la necessitat de formar-los i de veure la importància que té aquest servei per després transmetre-li als seus fills? Perquè fixa't, quan som pares,
tenim clar que una de les coses que ens importa, si no la que més ens importa a la vida, és els nostres fills. L'educació dels nostres fills és fonamental. Qui es fa docent és perquè té vocació d'ensenyar. Conèixer com funcionem és la base, és el fonament per saber si ho faig bé o no ho faig bé. Llavors, si nosaltres no fem una transformació de l'adult, mai podrem transformar de forma efectiva el nostre sistema educatiu, ni l'educació que fem a casa, perquè tota transformació va de dins cap a fora, sempre, perquè llavors jo em manifestaré de forma autèntica i ensenyem molt més a través de l'exemple que de les regles. Nosaltres som éssers socials primer que individuals i, per tant, per imitació, des de 45 dies després de néixer, ja comencem a captar totes les expressions, ja seguim amb la mirada els objectes que segueix la mare o el pare o el referent. Per què? Perquè aprenem a través de l'exemple de les persones. I això és molt important de conèixer. Qualsevol pare o qualsevol educador és important que ens vingui a veure i que serà un inici, perquè despertaran aquesta curiositat que ja no se'ls acaba. Molt bé, doncs esperem que hi animem a la gent que vingui. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. No pensarem moltes més coses, ja ho explicaràs el dilluns a la conferència, i a vosaltres dir-vos que moltes gràcies per acompanyar-nos també, per ser-hi, i ens veiem el proper dijous. Moltes gràcies. Adéu-siau a tothom. Bueno, ja està.